Ángel de Albert, qué manera de partir, ¿eh? ¿Recordabas de esta manera de partir así en Castelló? Sí, a veure, he tingut partits, tu també ho sabràs, en època anteriors també hem passat això. Diferent categoria, puc passar. Conforme tu dius, és complicat, no? Al final, ells, jo crec que entre els tres palos ens han tirat un tir a porteria. Coses que passen en el futbol. Se troben en un gol a favor, nosaltres aplegant moltes vegades. Tampoc se tindrà moltes ocasions de gol clares, però aplegant moltes vegades. No tenien la sort que hem pogut tindre altres vegades. Però bueno, jo crec que l'equip ha insistit moltíssim. Ho ha intentat, hasta que al final hem tingut la recompensa. Quin anàlisi, o a la millor és pronta, no? Però jo crec que hi ha que treure conclusions de cada partit i també d'este, de cara al futur. És a dir, este equip està fet per a una cosa molt concreta i jo crec que la primera és que hi ha molt per fer. Sí, per supost. Nosaltres tenim una exigència màxima, ho sabem. Ens agradaria els partits trencar-los des del principi el més possible, però no és fàcil. Hi ha vegades que estàs més acertat dalt, hi ha vegades que estàs més acertat detrás. Tenim que millorar certs aspectes i en això estem. El míster i nosaltres hem de millorar els errors que hem pogut cometre. Hem aconseguit 3 punts molt treballats, complicats, i n'hi ha que seguir endavant. Però sí que és veritat que l'exigència per a nosaltres és màxima i ara és bon partit contra un equip que està al primer de la taula i que vol pelear pel mateix que nosaltres. És una prova important per a tots. L'afronteu amb ganes, el viatge a Elda? Sí. És un partit complicat contra un rival que aspira a pujar, com nosaltres. I serà un partit intens, dur, un rival que recibís pocs gols, que tampoc ne fa molts, però és un rival complicat. Un rival complicat que ha fet un equip com nosaltres per poder estar dalt i no serà fàcil. Dani Pons ha estat en Castalia. Quines notes penses que haurà pres de cara a aquesta partida? Pues suposo que moltes. O sigui, haurà vist moltes coses, haurà vist errors, haurà vist coses bones, però bueno, el nostre entrenador també coneix molt bé l'Eldense, hem anat a partir del dilluns, i ha pensat 100% contra l'Eldense, perquè torna a dir que serà un partit de tu a tu contra un equip com nosaltres que vol estar dalt. Suposo que també l'equip té ganes d'això, de medir-se, a veure, claro, els partits com el d'avui, els sent dubtes. És veritat que en el plano anímic, doncs bueno, eixe reforçat per eixa remuntada que has fet, que saps que t'es pólvora dalt, però jo crec que també vosaltres mateixa teniu ganes de medir-vos i veure com esteu, no? Sí. És un rival dels 5 o 6 que hi ha en la categoria que volen estar dalt, o sigui, els primers, per poder pujar, i sí, serà un partit dur, complicat, però nosaltres, també t'he dit una cosa, nosaltres el millor, jugant contra equipos que el millor deixen jugar, per a nosaltres és molt més fàcil, que se mos tanquen tots detrás. L'Eldense és un equip que fa les dues coses, però que han pogut veure d'altres rivals, i no serà fàcil, però nosaltres anem en la mentalitat que heu de guanyar el partit, estic per 3 punts. Molts dels teus companys han d'aprendre a jugar en pressió. Tu saps jugar en pressió i saps el que és això, però en moments determinats se deixa notar, per almenys des de dalt, mos dona aquesta impressió. Sí, hem d'aprendre tots a jugar en pressió, perquè a Castalia la gent, avui una altra vegada la gent ha respost magníficament, i n'hi ha que saber, o sigui, així la responsabilitat és molt gran, sobretot en Castalia nosaltres, davant de tota la gent que ve, hem d'intentar portar la manija del partit, demanar el valor sense ningú tipus d'apuros, i sí que és veritat que nosaltres hem de tenir una responsabilitat molt gran, però el que està al Castelló sap el que hi ha. Molta sort per a Elda, eh? Moltíssimes gràcies. Simo, ara Elda, què podem pensar del que pot parar aquest partit d'Elda? Esperem que sigui diferent al de Castalia, no? Una final. O sigui, no sols per... no sols perquè sigui un equip que està dalt, sinó per conforme, ja ho he comentat antes, per conforme planteja l'entrenador els partits, són una final, sobretot contra el Castelló, un molt bon equip. I bueno, a part que tots els equips ens fan anar al mil per mil, en Elda no serà un altre partit. Dani, pot estar el diumenge, el dissabte, en Castalia prenent notes. Haurà prenat una llibreta sencera del partit davant del Rayo Vallecano o no? Segur, perquè ja tots coneixem a Dani, és un estudiós del futbol, molta experiència en la categoria, ens coneix a tots els jugadors, no només del nostre equip, sinó de tota la competició, de tota la lliga, i no res, nosaltres també coneixem els d'ells, i antes que arribi el fin de setmana que descansarem, la victòria serà més que important. Se va a guanyar? Vull dir, per a vosaltres és també una manera de medir-vos, no? De dir a veure com estem realment, no? Sí, per suport, nosaltres anem a guanyar tots els partits. Després, en el futbol pot passar de tot.
futbol se poden produir molts resultats, però nosaltres hi som tots els partits a donar el 100%, i si es poden portar els 3 punts, millor que millor, perquè som un equip que en tota la humitat del món, però anem sempre a guanyar, i és el que farem en Elda. Per damunt dels punts de la classificació i de més, el que està clar és que la sensació que transmet l'equip és que encara està en fase de construcció. No sé l'Eldense en quin punt es troba, però n'hi ha que tindre tranquil·litat, calma, o així no s'espera ningú? Ho vaig dir el primer dia, ho ha tornat a dir ara, n'hi ha que tindre moltíssima paciència. Jo penso que som un equip, no sols els jugadors, sinó tot el que s'ha fet, és tot nou, ¿vale? Ha hagut un canvi de cara en el club, si no d'un 100%, d'un 99%, entonces n'hi ha que tindre paciència. Nosaltres estem treballant com és que més, nosaltres som els primers que volem eixir al camp, no sols en Castalia sinó fora, i guanyar tots els partits, ¿vale? I bueno, sí que és de veres buscant algun partit que se mos han pogut escapar els punts, però que nosaltres no anem a deixar de pelear per això. Tu penses que en algun moment aquesta eufòria ens ha portat a pensar que ja estem en segona B quan ens queden encara 30 i tantes jornades, jugar un playoff i guanyar-lo per estar en aquesta categoria? Evidentment, estem al principi de Lliga. Nosaltres sí que és de veres que agraïm a tota l'afició, tot l'apoi que ens dona. Nosaltres tenim els jugadors, tota l'il·lusió del món, la directiva també, el cos tècnic també, però evidentment, com va dir un dia el míster, les lligues no se guanyen ni en desembre, ni en gener, ni en setembre, ni mucho menos. Les lligues sí se tenen que guanyar en la final de Lliga, i si se guanya després n'hi ha que jugar un playoff. Això està molt lluny. El dimecres és el que importa en Elda, i a veure, els 3 punts intentarem portar-se-los perquè s'hi va a Castelló. Perquè n'hi ha que seguir pensant i mirant al primer, no? O això té que ser l'objectiu d'aquest equip, no? Intentar guanyar la Lliga. Sí, evidentment, nosaltres contra més del mirem millor, que nosaltres no anem a escatimar en esforç, nosaltres volem estar dalt, ¿vale? I si és primer, millor que segon. I nosaltres no ens anem a donar mai per vençuts, passi el que passi. Ja he dit, al final del futbol poden passar molts resultats, futbol molt capritxós, però molt ho anem a donar tot. L'última, la setmana passada ja va escriure un tuit, Xema, dient que estava esperant aquest partit. Tu què li diries? Bueno, com tots els exjugadors del Castelló, jo si també fos exjugador del Castelló també tindria moltes ganes de jugar contra el meu ex-equip, i més sent també l'any passat una temporada també important per ell. No res, nosaltres també els esperem en ganes, i espero que sigui un partit bonico, però que els 3 punts se'n vinguin per a Castelló. Molta sort. Gràcies.